En factors de conversió, que és una altra manera de calcular les unitats. En aquest cas, la superfície. A veure, 17,02 dicòmetres quadrats i ho hem de passar A metres quadrats. Aquí fiquem dicòmetres quadrats i aquí metres. Un micròmetre quadrat equival a 100 metres quadrats, perquè ja que les unitats de superfície són els zeros, la conversió que es mouen. I aquí tenim dicòmetres quadrats aquí també, i ho tachem. I fiquem que és igual a 17. Bé. Doncs aquí Metres quadrats. 1702 metres quadrats. Vale, Marc, aleshores, no fa falta que facis els altres. El mateix procediment, no?, que faríem una fracció, no?, un quocient. Per exemple, si volem passar decímetres, aquí ficarem decímetres, no? I serien dos zeros. Vale? Això és la manera de passar a factors de conversió, no, Marc? Sí. Moltes gràcies, Marc.